Benvinguts al programa 29 de Pico TV, dijous 3 d'abril a Barcelona. Ha arribat el temporal puntual, ara mateix està arribant un bon ruixat, el primer dels ruixats forts del dia d'avui, després d'un matí amb pluja de fang, no sé si se'm sentirà bé, que això es va fent cada cop més intens. Bé, el que anàvem a presentem la primera secció, avui dedicada a erupcions volcàniques i fenòmens meteorològics lligats a aquestes erupcions. Déu-n'hi-do com apreta, i la ciutat que s'està esborrant, sembla que ve un bon aiguat. Intentarem enfocar-ho. Bé, ho deixem aquí, continuem. I comencem amb dues de les erupcions volcàniques més importants de la història, la del Tambora el 1815 a Indonèsia i aquesta que veiem, aquest gravat de la del Krakatoa 1883, també a Indonèsia. Més recents, lògicament, del 1991 hem de destacar la del Pinatubo a les Filipines, amb imatges molt espectaculars, fent-se de nit a ple dia a moltes localitats. Aquí tenim precisament una fotografia satelital de la cendra del Pinatubo vista des d'una alçada notable, cendra que va embolcallar el planeta durant tot un any i va provocar un descens lleuger de la temperatura. Aquesta és una descàrrega elèctrica del Grímsvötn, a Islàndia, 2011. Però atenció, les que vindran a partir d'aquí són les imatges, un recull de les moltíssimes imatges espectaculars del Puyehue, a Xile, amb aquestes enormes descàrregues elèctriques. Va ser un núvol espectacular, va donar molts fenòmens meteorològics, podríem dir, associats lògicament a aquesta erupció volcànica. Aquí en tenim més, vegin l'enorme columna de cendra que travessa la tropopausa i entra dins de l'estratosfera. Aquí ho podem veure una miqueta més bé. La enorme capa, com travessa la tropopausa entre l'estratosfera i ocupa una bona part d'aquesta. Aquí tenim una altra imatge espectacular, semblaria això l'enclusa d'un enorme cumulonimbus gairebé extraterrestre, però no, és el Puyehue amb aquestes formacions que semblen això, mamatocúmuls. Gran quantitat de descàrregues elèctriques provocava també aquesta enorme erupció volcànica del 2011 al Puyehue, a Xile, i en superfície les conseqüències eren aquestes, aquesta pluja de cendra que ocultava les localitats, les ciutats, els camps del voltant del Puyehue. Uns altres fenòmens meteorològics lligats a erupcions volcàniques, com aquesta sèrie de tornados a Sinabung, a Indonèsia, el passat gener del 2014, o aquests tornados que surten d'aquest núvol també d'erupció a la zona de Kalapana, al Hawaii, pel 2008, realment espectacular. I acabem amb un altre fenomen molt curiós, el vòrtex toroidal, aquesta mena de cercle de fum, de cendra, en aquest cas, provocat per una erupció. Doncs ja estem sota cobert, continua plovent. Avui, sens dubte, la notícia, al principi, durant la nit passada, aquesta matinada i primeres del matí, ha estat la pluja de fang, Observatori Fabra, Alfons Puertas, amb aquests 3 litres que havien caigut de pluja absolutament compactada amb polsim del Sàhara. La proporció avui de polsim era realment extraordinària, les capes mitges i altes. Anem a veure com evoluciona el temporal, que el podem qualificar així per les importants precipitacions que s'estan registrant a diverses comarques. Aquest mapa és el previst per aquesta propera nit matinada de dijous a divendres, això és concretament per les 0 hores solar, per les 2 de la matinada de divendres. Veiem la profundització de la pertorbació, un cop ha passat a la Mediterrània, s'ha passejat unes quantes hores per la Costa Daurada, Costa Central, té tendència a les immediates hores a anar-se'n cap a Eivissa, Golf de Lió, amb vents de llevant que giraran a gregal, però encara amb força aire fred, força humitat i, per tant, continuació de les precipitacions, com podem veure en aquest mapa, especialment Pirineu, Prepirineu, nevades que poden ser intenses, baixant dels 2.000 als 1.600 metres, fins i tot una miqueta més a baix, i precipitacions importants a les comarques de Girona i s'aniran retirant a la resta de Catalunya. Què passarà demà? Doncs que parlarem d'una ràpida millora. La pertorbació se'n va cap a Itàlia, que entrarà una mica de tramuntana, no especialment forta, baixen una miqueta les temperatures, però si fa sol les màximes s'enfilaran, i la inestabilitat s'allunya amb rapidesa. Per tant, a la tarda difícilment hi haurà ruixats o tempestes com a restes d'inestabilitat. Però pot créixer alguna nuvolada, potser algun ruixat, però poca cosa. I bé, després d'aquest temporal que ha anat perfecte per camps, boscos, en fi, ha plogut or.
per molts pagesos. Doncs tindrem una pausa relativament llarga en la que dominarà el temps estable amb aquesta falca anticiclònica. Això és el mapa previst per dissabte, que emergeix de la zona de les Canàries, ens afectarà una mica de tramuntaneta, temperatures pujant ràpidament, sobretot les màximes, un dia esplèndid, potser alguns núvols cap al Pirineu lleidatà, passa la cua de les restes d'un front, gairebé desfet, i aquest és el mapa previst per diumenge. Podem veure aquesta falca anticiclònica, de fet anticicló, doncs a sobre nostre, amb aire càlid, per tant situació estable, tranquil·la, res a veure amb el temps tan revoltat de les últimes hores i amb temperatures que s'enfilaran notablement, fins als 22, 24 o 25 graus en algunes zones de l'interior, potser a la costa més fresqueta si entra marinada i fins i tot es podria formar potser algun banc de boira. Què passarà després? Bé, aquest és el mapa de les temperatures de 1.500 metres per diumenge. Observin, doncs, aquestes llengües d'aire càlid que ens afectaran, proporcionant aquest temps tan i tan estable. I el que dèiem, dilluns, doncs la situació continuarà dominada per aquesta llengua d'aire càlid, molta estabilitat, inversions tèrmiques, les mínimes fresques, però les màximes pujaran notablement, però sembla que no ha de durar massa, potser fins dimarts, perquè els mapes sembla que anuncien per dimecres, i això és normal que passi l'abril, difícilment un anticicló pot durar molt de temps, el mes d'abril, no és impossible, però, doncs s'erosionarà per la part occidental, l'anticicló entrarà aquesta bosseta d'aire fred, i a veure què és el que farà. En fi, que a partir de dimecres, dijous de la setmana vinent podríem tornar a tenir moviment, ja ho anirem veient. Anem a veure com va el temporal? Va, anem a obrir la finestra i a comprovar-ho. I acabem sota aquest aiguat torrencial a la ciutat de Barcelona. Acabem amb música de... costa concentrar-se. Acabem amb música de Tchaikovsky, amb el trencanous i amb les vostres imatges, ja ho sabeu. Tota la meteo a pico.cat. Adéu-siau.